Prop de 8.000 persones han participat en el procés participatiu per decidir les inversions municipals. Una xifra que representa un 4,3% del cens cridat a votar, unes 180.000 persones majors de 16 anys. Dimarts mateix es van fer públics els resultats d'aquestes votacions que reflecteix, segons el govern, la preocupació de la ciutadania per la manca de manteniment que han rebut durant els darrers anys els equipaments educatius i els esportius. Amb 4.254 vots, la renovació i les millores als equipaments educatius s'ha convertit en la mesura més votada en el procés participatiu celebrat aquestes dues últimes setmanes al municipi. A aquesta causa es destinaran 500.000 euros dels 8 milions dedicats a les propostes de ciutat. La segueixen com a projectes més votats les millores en alguns parcs, en el Pla de Clavegueram, en l'enllumenat i les adequacions de solars buits. Destaquen també els 600.000 euros que es destinaran en la renovació dels equipaments esportius o a l'ampliació i millores de zones de jocs. Salten, però, del pressupost d'inversions mesures com l'edificació d'una escola bressol municipal al Progrés, l'arranjament de l'escola de música moderna o la conversió de Calendal en un equipament cultural. Tampoc es farà un casal de gent gran a l'antiga fàbrica Jumberca ni es farà un equipament cultural al carrer Apenins. De fet, aquesta ha estat la proposta que ha rebut menys vots. Des del govern opinen que la ciutadania ha optat per l'arranjament d'equipaments ja existents en lloc de fer obra nova. Tant a l'espai públic com en els edificis educatius, com en els edificis esportius, com en tots els edificis que té en general, hi ha un nivell de manteniment dolent. O sigui, hi ha una deixadesa en el manteniment de les instal·lacions. I veiem que la ciutadania també, no només també ho constata, sinó que a l'hora de dir en què ens hem de gastar les inversions, en lloc d'apostar per inversions en equipaments nous, en equipaments que també fan molta falta, ens està dient, sisplau, primer de tot, mantingueu el que ja tenim. El govern local ha invertit més de 50.000 euros per fer possible aquest procés participatiu. Des de l'executiva asseguren que aquesta és una manera de fer política que marca el tarannà del govern. El proper mes de gener se sotmetran a votació els pressupostos ordinaris i també aquest annex d'inversió fruit de la decisió de la ciutadania al ple municipal. Serà allà on es decidirà si els pressupostos són, a més de participatius, vinculants. Ens volem fixar en aquestes xifres de participació. Sònia, què ens diuen les xifres presentades? Sí, com ja has dit, van votar prop de 8.000 persones. Si ens fixem en els votants, la majoria dels veïns que van participar són entre 35 i 45 anys. Poc més d'un centenar de menors de 18 anys van participar també en aquest procés. La persona més gran en fer-ho té 101 anys. Recordem que en total han votat 7.839 persones, el que suposa un 4,3%, com deien, de la participació. Unes dades que l'equip de govern titlla de satisfactòries si es compara Badalona amb ciutats de més de 100.000 habitants on s'han realitzat votacions similars. Terrassa o Sabadell haurien obtingut un 4,21% i un 3,51% de participació, respectivament, davant del 4,3% de Badalona. Nosaltres pensem que és la primera vegada, la gent o la ciutadania no estava acostumada a aquest tipus de processos participatius i de pressupostos participatius. Per tant, per nosaltres és una xifra satisfactòria. Diumenge va ser l'últim dia en què es podien fer aquestes votacions, un dia en què alguns regidors de Badalona Guanyem en Comú van aprofitar per esgotar fins a l'últim minut per fer una crida al vot. Sí, ho feien a l'Ateneu Carme Claramunt, al Passeig de la Pau, i aprofitaven, com deies, per explicar als veïns en què consistia el procés i oferir-los els ordinadors per participar. Els veïns confien en que la seva paraula sigui respectada al ple. Jo la idea que tinc és que això es portarà al ple i ja no depèn del ciutadà, ja depèn dels nostres polítics. Aleshores els polítics han de veure que precisament al ser un procés participatiu som els ciutadans que ho estem demanant, per tant ens han de recolzar el que demanem els ciutadans. Per tant tinc molta confiança que això es tiri endavant. Si sale una mayoría y va al pleno y luego no se respeta, pues entonces apaga y vámonos. No creo que para ese viaje hagan falta alforjas. O sea, que si se propone una cosa de hacer, luego hay que respetarlo, y si no, ¿para qué se propone? Yo confío en que sí, además confío plenamente en que sí, en que lo que vaya al pleno se saque, si no sería una tomadura de pelo, claro.
Com dèiem, si s'aproven en el ple municipal, aquests projectes seran on es destinaran part del pressupost d'inversions. Una altra part l'està configurant el govern a poc i precisament aquesta setmana n'ha donat a conèixer un dels projectes on es farà una important injecció de diners. Sí, l'executiu volia garantir una partida econòmica pel projecte i per aquest motiu no el va incloure dins els projectes del procés participatiu i destinarà 1 milió d'euros i amb ells es té el repte de millorar la connectivitat de Llefià. I com es farà? Doncs eliminant algunes de les barreres arquitectòniques existents. Tècnics de l'Ajuntament van explicar aquest dilluns als veïns el projecte. Els ensenyen els plànols que han de modificar el barri. Un dels grans reptes és el problema de connectivitat que planteja la plaça Trafalgar, una plaça que a dia d'avui actua com una divisió al barri. Els veïns asseguren que la plaça està desconnectada de l'eix comercial de Pérez Galdós i de l'eix cultural representat per la Torre Mena. Demanen més connectivitat, per això el govern es planteja eliminar elements com les escales de la plaça per fer-la més accessible. O sigui, la plaça està desconnectada, no? Això és un requisit que s'ha de connectar, ha d'estar accessible a peu i ha de tenir vida, i ha de tenir un element que li doni vida, com pot ser un edifici de referència. A hores d'ara funciona una mica de mur, no?, entre les diferents parts de Llefià, doncs veure com la nova urbanització de la plaça ens podia ajudar a connectar, per exemple, l'Avinguda Sant Salvador, amb la carretera antiga de València, etc. Com podíem resoldre aquestes dues cotes que ara mateix hi ha a la plaça, entre la part que toca més enfonsada a la carretera antiga de València, amb la part que toca davant de Torre Mena, com podíem aprofitar aquest desnivell per fer-hi passar coses. En el 30è aniversari de la seva construcció, els veïns demanen també eliminar barreres arquitectòniques, ampliar les zones verdes o incloure més espais pels infants. Una reforma que comptarà, segons va explicar el govern, amb una partida d'1 milió d'euros.